És cert que el temps passa i que ho fa per a tots. Que la situació és la que és i que sembla que a nosaltres ens ha tocat viure el repte de fer realitat la nostra afició. Som un grup d'amics que des de xicotets hem vist amb admiració i respecte aquesta festa, tan increïble i tan nostra. Des que érem xiquets, tant als muscles dels pares com darrere les fustes de casa o agarrats al balcó, sempre, sempre hem volgut estar així, fora com fora. Hem heretat de casa aquesta afició per la pólvora i sempre que hem pogut hem participat, perquè estan els nostres arrels. Arrels que flueixen virtualment des de les nostres cases fins a expandir-se per cadascun d'aquests carrers del poble que tantes vegades hem recorregut junts. I com si fora d'un gran arbre genealògic, ens agrada sentir-nos fills de la pólvora. Aquest és el nostre nom, el de la nostra penya, Fills de la Pólvora. Un projecte que va néixer durant els moments més durs de la pandèmia i en el qual recorríem a ell per a poder desconnectar, encara que fora per uns moments de la crua realitat. Així que amb això encara a la nostra memòria, un dia, en un sopar d'amics, vam decidir passar a l'acció per a crear aquest projecte. I no importen les circumstàncies, perquè sabem que és qüestió de temps fer-ho realitat. Res té més força que la il·lusió i les ganes de viure junts el que tant ens agrada, de sentir els nervis i la emoció, de preparar-nos tots junts les proteccions, cuidant cada detall, reforçant cada punt vulnerable, com si foren busos amb escafandra entre rialles i eixes mostres d'afecte i camaraderia tan nostres. Perquè abans de res som amics i aquesta festa espera viure-la amb els teus amics. Podríem estar així parlant cadascun dels detalls que ens emocionen. I segur que tots els que heu viscut aquesta tradició sabeu a què ens referim. Llavors veus les cases protegides, eixes finestres reforçades i encara que falten un parell de dies o tres per a la nit dels coets, sembla que ja fa olor a pólvora. Ja estem tots nerviosos i nervioses. I quan s'acosta el dia de l'acordar i veus com els teus companys es baixen les viseres, els veus les cares, el cor comença a bategar amb força. Saps que per fi el millor dia de l'any ha arribat i que és el moment de gaudir amb tots nosaltres aquesta festa. Aquesta penya s'ha creat gràcies a l'ajuda també de les altres penyes, companys amb els quals compartim aquesta afició. I sense ells i elles i la seva experiència, potser mai hauríem nascut com a festers. Per això vos donem les gràcies a vosaltres també. I per descomptat, sempre amb les mesures de protecció pertinents, il·luminarem pront els carrers de Bétera amb un somriure de llums i colors. Ballarem al compàs dels nostres coets.